Moltes gràcies, presidenta. Molt honorable. Mireu, fa temps que el seu govern multiplica el que podríem dir anuncis contradictoris. Un dia ens diuen que respecten la legalitat vigent i alhora ens anuncien desobediència. Fan promeses d'estabilitat i al mateix temps diuen que estan preparant misteriosos plans de ruptura. President, tenen vostès pensat com sortir d'aquesta ambivalència? Com sortir d'aquest doble llenguatge que caracteritza el discurs del seu govern? Perquè això algun dia s'haurà d'acabar. Moltes gràcies, presidenta. Va, escolteu, com a doble llenguatge i com a ambivalència, la llista seria llarga. Mireu, només començar la legislatura, vostès van aprovar una resolució en què es comprometien a ignorar el Tribunal Constitucional. Després no han parat d'enviar recursos al Tribunal Constitucional. Vostès han dit que es rebel·larien davant de les injustícies de l'Estat espanyol i són els deixebles més disciplinats del Montoro en matèria fiscal. Parlen de desconnexió i voten resolucions de desconnexió, però romanen endollats, ferotgement endollats al Fons de Liquiditat Autonòmica i sembla que fins i tot s'interessen pel futur del Banc d'Espanya. De bon matí proclamen la ferma voluntat de respectar les lleis, però en fer-se fosc, doncs sembla ser que té bastant èxit les xerrades del senyor Vidal. I permeti'm de dir-li una cosa entre parèntesi. El problema no és el que digui el senyor Vidal, el problema és que durant mesos vostès han permès que un senador estigui explicant que el govern de Catalunya és una colla de hackers i de delinqüents. I vostès no tenen el dret de permetre que la institució que representen sigui arrossegada pel fang d'aquesta manera. No tenen el dret. De dia es reuneixen amb empresaris a Tolosa, de Llenguadoc, o aquí el senyor Junqueras, a Barcelona, i els prometen ordre i estabilitat. Però ens diuen que al vespre estan preparant unes lleis d'amagat, de desconnexió, que no sabem com seran, ni si es presentaran, ni com es presentaran, ni amb quin fonament, ni quin fonament tindran. Es reuneixen amb sindicats, amb moviments associatius, amb entitats veïnals, amb entitats de la societat civil, amb forces polítiques, i signen un pacte a favor d'un referèndum pactat amb l'Estat. I només sortir de la reunió anuncien que n'organitzaran un pel seu compte quan els hi convingui. Si això no és ambivalència, escolti, faci-s'ho mirar. No serem nosaltres els que retreurem al govern que tingui contactes secrets amb el govern espanyol. Nosaltres voldríem que estiguessin dialogant cada dia amb el govern espanyol, però no s'amaguin. No s'amaguin, deixin de jugar als pastorets, no enredin l'opinió pública, no és cap vergonya que vostè parli amb el senyor Rajoy. Han de discutir, és el seu deure. És el seu deure? Per què expliquen una cosa a l'opinió pública i en fan una altra? Mireu, el que no pot haver alhora és submissió... Senyor Rabell, ha exhaurit el temps. Doncs això és, perquè és tota la pregunta. Com aterraran vostès? Ha exhaurit el temps, sisplau.